La recerca, per Glòria Corrons. Capítol 4. La tardor posava les seves pinzellades de color als arbres. Els núvols dibuixaven formes insòlites al cel. L'herba s'inclinava pentinada pel vent, suau i fresc. Va veure la jove parella de lluny i tots dos el van saludar amb la mà. Ell va correspondre a la salutació de la mateixa manera, però no es va acostar a ells. No desitjava contacte humà de cap mena, per primera vegada en molt de temps. Es trobava bé amb si mateix i volia gaudir-ne el màxim de temps possible. Va caminar durant algunes hores, fins que es va adonar que el sol anava força alt i va decidir tornar. Estava tan absort pel que veia que no s'havia adonat del temps que ja havia passat. Afortunadament, no havia deixat el camí i aquest el va portar de tornada a la masia. A mesura que avançava, la veia amb més claretat i ja no li va semblar tan desmanegada com el dia abans. Era com si tot el que havia estat tan important en la seva vida feia 24 hores hagués deixat de ser important. Una idea curiosa va sorgir de sobte. Havia estat l'Agnès qui havia anat a cercar allà? O cercava aquella sensació de plenitud al no tenir res, després d'haver-se sentit tan buit tenint-ho tot? Va començar a qüestionar-se la bogeria de la seva dona. Potser no era tan absurd que no es sentís feliç envoltada de coses, perquè ell tampoc li havien portat la felicitat. Però no se n'havia adonat fins ara, perquè mai havia tingut temps de pensar-hi massa. De fet, totes aquestes possessions l'havien encadenat de tal manera que ja no sabia viure sense elles. Quan va entrar a la casa, els joves estaven dinant. El van convidar a acompanyar-los. «Com es troba avui?», li va preguntar la noia. «Molt millor que ahir». Es va seure amb ells i de sobte va recordar que portava sobrerrobes que no li pertanyien. «He de disculpar-me per posar-me el que no és meu». «No es preocupi, li queda molt millor aquesta roba que la que portava quan va arribar». Ell va somriure. En el seu cercle d'amics sempre havia tingut fama de ser un home elegant. El vestien els millors sastres i cada vestit li costava una veritable fortuna. Tenia gràcia que uns pantalons i una camisa vella poguessin caure-li millor. Però la noia tenia raó. Les seves robes haurien desentonat completament en aquell entorn. Durant el dinar, la parella va parlar del treball de la masia, però l'Enric quasi no els escoltava. Es sentia molt a gust allà. Després de la llarga passejada, el seu estómac agraïa els aliments que li semblaven increïblement gustosos, més encara que els exquisits plats que acostumava a tastar en els sofisticats restaurants que freqüentava. No li van fer preguntes i ell ho va agrair. No desitjava expressar com es sentia de bé i que, malgrat que havia anat a cercar l'Agnès, no pensava gens en ella. Només quan van acabar de menjar, la noia es va dirigir a ell amablement. «Vostè ha passejat molt aquest matí?» «Sí», va respondre. «Tot això és molt bonic». No volia que s'adonessin de la rapidesa amb la qual havia canviat d'opinió i va fer un gest de preocupació que estava molt lluny de sentir, perquè en realitat es sentia relaxat i satisfet. Després va afegir: «Crec que em quedaré un dia més, esperant l'Agnès». Ho va dir molt de pressa, com si aquell fos l'únic motiu que li importés. La noia, malgrat tot, va semblar comprendre allò que ell no havia dit. «Penso que ha pres una bona decisió. Es nota que li falta un descans i l'aire d'aquí l'anirà bé. Respecte al pagament de la meva estada... Oh, no es preocupi, ja la pagarà i fins i tot potser es decidirà a ajudar-nos una mica. El treball d'una masia m'és absolutament desconegut. Aquí no és difícil aprendre, no fa falta una preparació acadèmica especial, simplement ganes de fer-ho». No volia comprometre's responent:
Els nois tampoc varen forçar la seva resposta. «Vostè és amo de fer el que vulgui i només quan li plagui. Acceptarem amb gust la seva ajuda». L'Henry va somriure davant la comprensió de tots dos. Aquella llibertat de la que mai no havia gaudit era el que necessitava. No hauria pogut quedar-se allà sabent que s'esperava alguna cosa d'ell a més dels diners. Comprenia que els feia falta ajut i els agraïa la seva consideració, perquè més que un problema de rebuig davant l'esforç físic, era un problema de que ell necessitava sentir-se l'amo de totes les seves hores, de tots els seus moviments, de totes les seves idees. Així doncs, quan ells van retornar a la feina i va quedar-se sol, va decidir exactament allò que li venia de gust i amb gran sorpresa es va adonar que el que més desitjava fer era seure's en el confortable sofà amb les altes muntanyes enfrontades entre elles i mirar-les fixament. La jove havia deixat posada la pastoral de Beethoven al caset. Les notes que sorgien de l'aparell es diluïen invisibles per les habitacions i arribaven a la seva oïda transformades en la imatge auditiva exacta d'allò que veia a través de la finestra, com si el geni que les havia composades anys enrere hagués contemplat els mateixos cims que ell estava ara veient. Tal era l'harmonia entre les notes i el paisatge. Mai havia escoltat la música d'aquella forma i per unes hores només va existir allò per a ell.